Hola, benvinguts i benvingudes a la història que no sabies. Avui parlarem d'una guerra que no només es va lluitar amb fusells, trinxeres i bombardejos, sinó també amb càmeres, rodets i revelats improvisats en banys d'hotel. Perquè sí, enmig del caos absolut hi va haver gent que va decidir que la seva manera de combatre seria amb una leica a la mà i un ull darrere del visor. La Guerra Civil Espanyola, que va començar el juliol del 36 i va acabar l'1 d'abril del 39, va ser molt més que un conflicte armat. Va ser un aparador mundial. Europa ja intuïa que s'acostava una nova gran guerra i Espanya es va convertir en una mena de laboratori on xocaven ideologies, interessos i projectes de futur molt diferents. Feixisme contra democràcia, revolució contra ordre, comunisme contra capitalisme... Tot això barrejat amb fam, por, propaganda i una societat profundament polaritzada que vivia cada dia amb la sensació que el futur estava en joc. Però per primer cop a la història, aquest xoc no només s'explicaria amb discursos, cròniques o pamflets, es veuria. I això ho va canviar tot. Sí, ja hi havia hagut fotografies en guerra abans, com a la Guerra de Crimea, a mitjans del segle XIX, o a la Primera Guerra Mundial, però aquelles imatges eren lentes, rígides i sovint preparades. Les càmeres pesaven molt, el temps d'exposició eren llargs i els soldats sortien tan quiets que semblaven estar fent una foto de comunió. La Guerra Civil Espanyola, en canvi, és diferent. Aquí ja tenim càmeres més lleugeres, pel·lícula més ràpida i fotògrafs que volen captar acció, moviment i emoció. És la primera guerra on la fotografia es converteix en una eina de masses, amb ressò internacional i capaç de portar el conflicte a les revistes il·lustrades de mig món. És, en definitiva, el moment en què neix el fotoperiodisme modern tal com l'entenem avui. I aquí cal fer una distinció important perquè no tot el que sembla informatiu ho és. El fotoperiodisme vol explicar la realitat amb imatges, no només il·lustrar-la, sinó donar-ne testimoni. El fotoperiodista observa, s'hi acosta, espera el moment just i decideix què mostrar, assumint una responsabilitat molt clara, explicar què està passant perquè algú altre ho pugui entendre. La propaganda, en canvi, també utilitza imatges, però amb un objectiu molt diferent. No vol explicar la realitat amb totes les seves contradiccions, sinó construir un relat. Simplifica, exagera i escenifica. No busca matisos, sinó que busca adhesions, i la fotografia, com que sembla objectiva, es converteix en una eina molt poderosa per fer propaganda. Durant la Guerra Civil, aquestes dues coses conviuen constantment i de vegades es barregen tant que costa saber on acaba el document i on comença l'escenificació. Un exemple clàssic és la famosa imatge dels soldats republicans creuant el riu Ebre a l'estiu del 38. Durant anys s'ha interpretat com un moment espontani, gairebé heroic, però avui sabem que el pas real del riu es va fer de nit, en silenci i sense càmeres. L'escena es va repetir després, expressament perquè es pogués fotografiar. La imatge és potent, sí, però també és una posada en escena. I això no és exclusiu del bàndol republicà, no? Els règims autoritaris, com el nazisme, també van utilitzar massivament la imatge com a eina de propaganda. De fet, moltes de les fotografies que després servirien com a proves als judicis de Nuremberg havien estat fetes pels mateixos nazis, inicialment com a demostració de poder. El context va canviar el significat de les imatges, però no el que mostraven. I és en aquest espai tan fràgil entre documentar i construir el relat que el fotoperiodisme modern pren forma a Espanya. Revistes com Vu, Regards, Life o Picture Post publicaven fotografies de bombardejos sobre civils, nens amagats sota les runes, milicians amb fusells, dones a la rereguarda, ciutats destruïdes i famílies fugint. Per molts lectors europeus i americans, aquelles imatges van ser la primera vegada que veien una guerra de manera directa, sense filtres ni heroïcitat artificial. Però fer arribar aquestes fotografies al món no era gens fàcil. Els fotògrafs disparaven els rodets i havien de revelar-los ràpidament en laboratoris improvisats. Banys d'hotel, cellers, soterranis, habitacions amb finestres tapades amb mantes... Després, els negatius viatjaven amagats en sobres, maletes o cosits a la roba. Travessaven fronteres, controls militars, ports improvisats i sovint amb el risc que tot aquell material es perdés pel camí. Trigaven dies o setmanes a arribar a redaccions de París, Londres o Nova York, però quan es publicaven l'impacte era immediat. Periodistes i fotògrafs d'arreu del món van arribar a Espanya, alguns amb idealisme, d'altres amb curiositat professional i uns quants amb una barreja de les dues coses. Escriptors com Ernest Hemingway, Martha Gellhorn o George Orwell explicaven la guerra en paraules. Orwell, de fet, acabaria escrivint Homenatge a Catalunya, una de les cròniques més lúcides i crítiques del conflicte. D'altres, però, la van explicar amb imatges, i entre tots hi ha un nom que sobresurt, el de Robert Capa. Però aquí ve la primera sorpresa.
Robert Capa no va existir mai com una sola persona. Darrere aquest nom hi havia Endre Friedman, un jueu hongarès exiliat, i Gerda Taro, una jove alemanya antifeixista. Vivien a París, anaven justos de diners i ningú volia comprar les seves fotos perquè bàsicament eren dos fotògrafs desconeguts en un món molt competitiu. Així que van fer una jugada mestra abans que el màrqueting fos una assignatura universitària. Van inventar un fotògraf americà fictici, en Robert Capa, que era un nom que sonava professional, solvent i gairebé car. I de cop, les mateixes fotos, que abans no interessaven a ningú, ara sí que es venien. Amb el temps, però, el personatge va eclipsar una de les persones reals que hi havia al darrere, sobretot a Gerda Taro. Gerda Taro va néixer el 1910 a Stuttgart i no era cap ajudant. Tenia una mirada pròpia, directa, valenta, molt centrada en els civils, en les dones i en la fragilitat del combat. Per ella, fotografiar no era només una feina, era una forma de compromís polític. No volia només imatges espectaculars, volia mostrar què passava amb la gent normal, amb els nens, amb les famílies, amb les dones que sostenien la rereguarda mentre els homes anaven al front. Hi ha una fotografia que resumeix molt bé què vol dir fer fotoperiodisme durant la Guerra Civil, que és precisament la que encapçala aquest episodi. També us l'enllaço a la descripció perquè la pugueu veure bé. És una imatge presa per Robert Capa al front de Còrdova el 1936 i veiem un soldat republicà darrere una roca, gairebé apuntant el fusell cap a un enemic invisible, amb gest tens i concentrat. Però just al seu costat, ajupida i exposada, hi ha una altra figura. No porta arma, porta una càmera. És Gerda Taro. Aquesta fotografia no és només una escena de guerra, és una escena de fotoperiodisme. Un home dispara bales, una dona s'hi posa al costat perquè algú a milers de quilòmetres pugui entendre què està passant. La distància entre el combat i la càmera és mínima, pràcticament no existeix. I això explica per què Gerda Taro acabaria morint al front. Al juliol del 37, durant la batalla de Brunete, prop de Madrid, Taro mor atropellada accidentalment per un tanc republicà en plena retirada. Té només 26 anys i és considerada la primera dona fotoperiodista morta en un front de guerra. El seu funeral a París va ser multitudinari. Milers de persones van sortir al carrer, però amb el temps el seu nom va quedar en segon pla, eclipsat pel mite de Capa. No ha estat fins al segle XXI que la seva figura s'ha recuperat com cal. Capa, per la seva banda, va continuar una trajectòria intensa. Va cobrir la Segona Guerra Mundial, va fotografiar el desembarcament de Normandia el 6 de juny del 44 amb les bales xiulant-li al costat i va morir el 54 a Indoxina, després de trepitjar una mina. Però sempre serà recordat sobretot per una imatge presa aquí, a Espanya, al milicià abatut, al moment precís de la caiguda d'un soldat republicà. Espontània o escenificada? El debat continua obert, però el seu impacte simbòlic és indiscutible. Al seu costat hi havia David Seymour, conegut com Chim. Més discret, menys èpic, Chim va retratar la quotidianitat de la guerra. Nens, dones, refugiats, mirades cansades, escoles improvisades i famílies desplaçades. Després de la guerra, ell, Capa i Henry Cartier-Bresson fundarien l'agència Magnum al 47, donant als fotògrafs més control sobre les seves pròpies històries. Un altre nom clau és Hans Hutman, conegut com Juan Guzmán. Alemany, jueu, refugiat del nazisme, va documentar també la guerra a Barcelona. És l'autor, per exemple, de la famosa fotografia de Marina Ginestà al terrat de l'Hotel Colón. La imatge es va fer el juliol del 36, just després de derrotar l'aixecament militar a la ciutat. Ginestà tenia 17 anys. No era combatent, era traductora. Però aquella fotografia va acabar simbolitzant l'esperança republicana, com si digués, això tot just comença. Entre els fotògrafs d'aquí destaca Agustí Centelles. Va fotografiar els bombardejos de Barcelona, els combats al carrer, els refugiats i la repressió. Al 39 s'exilia a França i és internat en camps de concentració com Argelers. Allà amaga els seus negatius en una maleta. Una maleta plena de memòria, d'imatges que no vol que es perdin, perquè sap que si es perden, també es perdrà la història. Antoni Campanyà va fer un gest semblant al d'Agustí Centelles, però amb un mètode encara més discret. Durant la guerra i la postguerra va amagar milers de fotografies en una capsa vermella, literalment una capsa guardada en un garatge, oblidada durant dècades. No es va obrir fins després de la seva mort, el 1989. Quan finalment es van veure aquelles imatges va quedar clar que no només eren fotografies, sinó fragments de memòria congelats en el temps. Bombardejos, columnes de milicians, refugiats, carrers destruïts, rostres cansats, tot allò que el règim franquista havia volgut esborrar.
Però si hi ha una història que sembla gairebé de novel·la d'aventures és la de la maleta mexicana. Parlem de 3 capses amb uns 4.500 negatius de Robert Capa i David Seymour. Fotografies de la Guerra Civil Espanyola que durant dècades es van donar per perdudes, no perquè fossin poques o poc importants, sinó perquè el context ho va engolir tot. Quan els nazis van ocupar París al 40, molts artistes, periodistes i intel·lectuals van fugir precipitadament. Capa ja era als Estats Units. Chim també havia marxat i Gerda Taro havia mort, però molts dels seus arxius havien quedat enrere. En aquell moment, salvar la vida era més urgent que salvar els negatius. Es va creure que aquelles fotografies s'havien destruït, cremat o simplement perdut en el caos de la guerra. Durant dècades, historiadors i fotògrafs van donar per fet que aquell material no tornaria a aparèixer mai més, però n'havia desaparegut. Els negatius van iniciar un viatge inesperat. Van sortir de París, van passar per Marsella, van creuar l'Atlàntic i van arribar a Mèxic gràcies a diplomàtics, refugiats, contactes antifeixistes i una cadena de persones que, sense ser famoses, van fer possible que aquella memòria no es perdés. Durant més de 60 anys, les capses van quedar guardades en mans d'una família mexicana, gairebé com un objecte misteriós, sense que ningú fos realment conscient del seu valor històric. Fins que el 2007 tot va canviar. Aquell any, el Centre Internacional de Fotografia de Nova York va rebre una notícia sorprenent. Algú tenia uns negatius originals de Capa, Taro i Chim, i no eren 4 fotos només, eren milers. Quan es van obrir les capses, el que va aparèixer no era només un arxiu fotogràfic, era un relat visual complet de la Guerra Civil Espanyola, amb escenes del front, de la rereguarda, de la vida quotidiana, de la destrucció, però també de l'esperança, de la solidaritat i de la resistència. La maleta mexicana no només permetia recuperar imatges, permetia reconstruir també històries i, sobretot, permetia restituir la figura de Gerda Taro com a fotoperiodista amb veu pròpia. Durant dècades, moltes de les seves fotos havien estat atribuïdes a Robert Capa, no perquè hi hagués mala fe, sinó perquè el seu pseudònim s'havia menjat la realitat. Amb la maleta mexicana, els historiadors van poder analitzar estils, angles, sèries completes de fotografies i identificar quines imatges eren realment de Taro. I el resultat va ser clar. Taro no era una acompanyant, era una fotoperiodista de primer nivell. La maleta mexicana no només contenia fotografies, contenia memòria, una memòria que havia sobreviscut a guerres, exilis i silencis. I parlant d'exili, aquí entra un altre capítol clau, Mèxic. Quan la Guerra Civil va acabar el 39 amb la victòria franquista, milers de republicans van fugir. Polítics, artistes, mestres, escriptors, científics, fotògrafs... Alguns van acabar a França en camps de concentració, altres van aconseguir embarcar cap a Amèrica. Mèxic, sota el govern de Lázaro Cárdenas, va ser un dels països que més clarament va acollir l'exili republicà. No només els va donar asil, sinó que els va permetre reconstruir vides, carreres i projectes culturals. Per molts fotoperiodistes, Mèxic no va ser només un refugi, va ser una nova pàtria. Hans Gutmann, convertit en Juan Guzmán, s'hi va establir definitivament. Walter Reuter també. Chim hi va passar temporades. Molts d'ells van continuar fotografiant, documentant la vida mexicana, les desigualtats, la cultura i els canvis socials. Havien perdut una guerra, però no la mirada. El fotoperiodisme, que havia nascut a Espanya, es va exportar, va viatjar, va mutar, però va mantenir una idea central, explicar la realitat amb imatges, sense amagar-ne les contradiccions. Mèxic es va convertir en un gran centre de memòria de l'exili republicà. Allà es van conservar documents, fotografies, arxius personals i històries que a Espanya no es podien explicar. I aquí és on la maleta mexicana pren encara més sentit, perquè aquelles fotografies no només eren l'exemple de la Guerra Civil, eren l'exemple també de l'exili, la fugida i la supervivència de la memòria en terres llunyanes. Les imatges havien sobreviscut perquè algú, en algun moment, va decidir que no s'havien de perdre, que la història no podia acabar en una maleta abandonada. Quan el material es va fer públic, es van organitzar exposicions a tot el món. Nova York, París, Barcelona, Madrid... La Guerra Civil tornava a mirar-nos als ulls, aquesta vegada amb més veus, més matisos i més protagonistes. I sobretot amb Gerda Taro ocupant el lloc que li havia estat negat durant dècades. Avui, quan veiem aquelles fotografies, no només veiem una guerra, veiem una manera d'entendre el món. Veiem fotògrafs que no es conformaven en mirar des de lluny. Veiem gent que s'acostava al perill perquè creia que explicar la veritat també era una forma de resistència.
Avui vivim envoltats d'imatges. Les guerres ens arriben en temps real, a la pantalla del mòbil, a les notícies, a les xarxes socials. Tothom porta una càmera a la butxaca i això fa que, paradoxalment, veure-ho tot no sempre signifiqui entendre-ho tot. Per això, el fotoperiodisme continua sent tan necessari, no per mostrar més imatges, sinó per explicar-les millor, per donar context, per posar-hi mirada, per assumir la responsabilitat d'explicar què passa quan el món es trenca. Perquè aquesta manera d'explicar la realitat amb imatges no neix d'avui, neix aquí, a la Guerra Civil Espanyola, quan la fotografia va deixar de ser només un record i es va convertir en testimoni. Aquells fotògrafs no només retrataven una guerra, retrataven persones, retrataven pors, esperances, derrotes i resistències. Retrataven un país que s'ensorrava, però també la dignitat de qui intentava aguantar dret enmig del desastre. I gràcies a ells, avui podem mirar enrere i veure més que ruïnes i soldats. Podem veure vides, podem veure històries i podem veure memòria. Perquè al final una fotografia no només captura un instant, captura una pregunta. Què en farem nosaltres d'allò que sabem? I potser és aquí on el fotoperiodisme encara té la seva força més gran, no només en el que mostra, sinó el que ens obliga a mirar. Per això, quan avui veiem les guerres d'Ucraïna, Síria o Gaza en imatges que ens arriben en qüestió de minuts, val la pena recordar que aquest camí va començar el 1936 a Espanya, quan la fotografia va demostrar que podia ser tan poderosa com qualsevol bala. Fins la setmana que ve.